El Parc Pompeu Fabra tornarà a la tradicional cursa solidària, organitzada pel col·lectiu d'atletes de Cardedeu, els Corrigaires. Aquest any els fons recaptats es destinaran a la ONG Stop Mare Mortum. Els fons recaptats es destinen a la plataforma Stop Mare Mortum, que és on jo participo, que és una organització que va néixer el 2015 amb l'objectiu de demanar un canvi de polítiques migratòries i de reclamar doncs, que hi hagi vies legals i segures d'accés a territori europeu, és a dir, que les persones que volen migrar i que volen venir a Europa puguin fer-ho de manera legal, sense haver-se de jugar la vida al mar Mediterrani, que ara mateix és una gran fossa, no? És un cementiri, i cada any moren milers de persones. La cursa ha comptat amb diverses categories, com la mitja marató de muntanya, una cursa de 10 quilòmetres i amb la novetat d'una caminada popular de 7 quilòmetres. Perquè puguin participar-hi famílies i pugui ser doncs, una mica també... i pugui participar gent que no pot córrer, però que també vol participar en la iniciativa. A més, s'han pogut fer donacions voluntàries a la ONG amb la inscripció a dorsal número 0.